de setmana de debat i taules rodones al voltant d'internet i la xarxa social han estat les segones jornades de la Penedesfera. Què tal? Comencem una nova setmana des d'aquí, des de la televisió local del Vendrell, i ho fem traslladant-nos a la Vila Casals, on divendres i dissabte s'hi han reunit tot de persones interessades en el món de les webs anomenades 2.0, que ve a ser les que permeten una interacció entre tots els que en formen part. Per tant, s'ha parlat del Facebook, del Twitter, dels videoblogs i de com estan modificant molts àmbits del nostre voltant. Les jornades les inaugurava divendres el president del Parlament de Catalunya, Ernest Benach. Persones de renom de diferents àmbits han format part de les segones jornades de la Penedesfera. Les primeres jornades d'aquesta entitat es feien l'any passat a Gelida i aquesta segona edició han tingut lloc al Vendrell, a Vila Casals, on el certamen s'ha consolidat i ha assolit un nivell important. Al programa l'han configurat 6 taules rodones i un taller de videoblogs. Els temes que s'hi han tractat han estat les noves eines de comunicació aplicades a la política, el present i el futur dels mitjans de comunicació, com combatre la crisi amb la xarxa, la difusió pels músics i els nous reptes del món del vi i el cava a través d'internet. L'objectiu és que les idees i opinions i propostes dels blocaires del Penedès siguin cada vegada més visibles, no? I això es fa amb el portal penedesfera.cat. Ara bé, també el que volem és que tothom, la ciutadania en general, perquè això és una entitat sense ànim de lucre i totalment col·laborativa, és que tothom pugui conèixer les possibilitats que té la xarxa per expressar-se i que cada vegada més hi practiqui i estigui més connectada. Molt bé. El president del Parlament de Catalunya, Ernest Benach, inaugurava les jornades el divendres a les 5 de la tarda. L'acompanyaven la presidenta del Parlament Basc fins a principis d'aquest 2009 i actual eurodiputada Izaskun Bilbao, així com el regidor de Tecnologia i Societat de la Informació, Raül Boira, i l'alcalde del Vendrell, Benet Gener. El president del Parlament català destacava la importància que té aquesta xarxa social en l'actualitat. Crec que en aquests moments fer una reflexió en relació al que representa tot el món del 2.0 en la política i com s'ha de fer política al segle XXI crec que és fonamental i per tant qualsevol element de debat, de compartir coses, de compartir experiències, de compartir dubtes, que n'hi ha molts, és bo. Tot el món 2.0 es pot implementar al món de l'empresa, es pot implementar a les universitats, a la política, no? I no vol dir que sigui mitjà de comunicació, una part de mitjà de comunicació la té, òbviament, però per mi el que és important justament és aquesta interrelació amb la gent, aquest intentar, aquest diàleg permanent, aquest parlar amb més que parlar a, no? Vull dir que sigui de dues direccions. Jo crec que això és una mica la filosofia que desprèn tot això. Després, evidentment, tot això, si hi ha noves tecnologies que ho faciliten, doncs fantàstic, no? Després de les seves presentacions es donava l'inici a la primera taula rodona dedicada a la política. Les segones jornades han tingut un èxit que ha sorprès a l'organització. Sí, la veritat és que hem quedat sorpresos i tot de la magnitud que han agafat aquestes segones jornades de la Penedesfera. Ara de fa uns 4 mesos vam tenir la primera conversa amb la Gemma Urgell i el Ricard Espel, dos blocaires d'aquí del Penedès, que em van venir a veure i van oferir la possibilitat que aquest any féssim aquí aquestes segones jornades que l'any passat es van fer a Gelida. Vam creure en el projecte, la veritat és que tant l'organització com l'Ajuntament hi ha posat molta il·lusió i moltes ganes en tirar-ho endavant i la cosa ha anat sortint molt rodada, molt bé i al final s'han agafat una magnitud molt gran, el nivell de totes les ponències, de totes les taules rodones és molt alt. Les segones jornades de la Penedesfera no només ha tingut espectadors presencials, sinó que les ponències s'han transmès en directe via internet a través del web de Ràdio i Televisió El Vendrell, que permetia intervenir des de casa seva i fer consultes online. Al llarg de tot el dissabte, les jornades van continuar amb el seu ritme de taules rodones i tallers. Per descansar i fer una pausa, els assistents també van gaudir d'un dinar penedesfèric, elaborat per l'Escola de Turisme del Baix Penedès. El portal de la Penedesfera ja té un any d'experiència, amb més de 500 membres, i recull tot d'opinions de persones que tenen blogs de l'Alt i el Baix Penedès, el Garraf i l'Anoia.